Hola, sóc l'Agustín Castro del Departament d'Enginyers de Suport al CCM i m'agradaria presentar-vos el repte Estacions amb identitat i ànima de barri. El repte pretén que l'espai físic de la xarxa de metro de TMB es transformi en un espai amb personalitat i més humà, on els usuaris puguin gaudir d'una experiència que transmeti positivitat, calidesa, descobriment i fantasia. Com es vol fer? Traslladant el dia a dia del carrer a la xarxa de metro de TMB, fent que els usuaris sentin com a seva aquesta infraestructura, mitjançant la seva participació. Per fer del metro un espai d'interacció social, lleure i cultura. El vehicle per aconseguir-ho és que les estacions esdevinguin el seu espai artístic. Com ho fem? Als barris tenim centres cívics on es desenvolupen trimestralment activitats de pintura, arts plàstiques. I què proposem? A les estacions hi ha espais on es podrien exposar aquestes activitats. De forma que, al finalitzar el curs, tots els usuaris puguem veure aquestes obres. Fomentem la participació de TMB a la vida cultural i de lleure del barri i renomem la imatge de les estacions periòdicament. El repte també proposa endinsar-nos a les arts pictòriques per transformar diversos espais de la xarxa de metro en llençols, com per exemple els monotons passadissos de connexió entre línies i convertir-los en un jardí. O transformar espais negres i foscos, com són els estials centrals d'algunes estacions, i fer al metro un nou concepte de l'Eastside Gallery de Berlín. També es proposa aplicar les arts pictòriques en espais degradats per disminuir els actes de vandalisme i fer del metro un espai de trobada. Finalment, el repte proposa posar en valor el patrimoni de la xarxa de TMB i crear-ne de nou. Al metro, actualment, trobem molts murals i escultures que no es veuen. Es podrien realocar o fer-les més visibles. A la vegada, crear a la pàgina web un punt on s'informi de la seva ubicació, es descrivin les seves característiques, qui ha sigut l'autor, i incloure tots aquests punts d'interès als plànols de la xarxa, o bé crear-ne un plànol cultural de la xarxa de metro de Barcelona. Amb el repte Estacions amb identitat i ànima de barri, volem fer d'un viatge al metro una experiència visual i transformar la xarxa de metro de TMB en el tresor cultural a la ciutadania. Moltes gràcies.